llegit el llibre d'Empar i el xungavirus i m'ha agradat molt. L'ha escrit Fanny Grande seguint la saga dels llibres d'Empar, de la història d'Empar, d'una xiqueta de 8 anys, i els dibuixos estan fets per Ramon Pla, que m'agrada molt també, perquè són uns dibuixos molt divertits, i Empar i xicoteta, amb tota la tecnologia, i m'ha agradat molt. És un llibre molt entranyable i empatitzes molt en la història d'Empar, perquè Empar conta, des del confinament, va escrivint un diari i va contant-li al seu iaio Vicent tota la història de tot el que va trobant-se des de l'estat d'alarma. Empar, ella fa una entrevista a 3 persones del centre d'un hospital de la Plana i té interès de saber què és el coronavirus i te ho explica així de forma fàcil però al mateix temps científica. També fa una llisteta al final de cosetes que ha après, coses quotidianes com potser fer un pastís, apreciar els companys, tindre-los propers. La veritat és que és molt xulet, s'ha llegit en un ratet i se passa, és molt divertida en part.